Canadenques, canadencs, torno a donar-vos un missatge de tranquil·litat i d'esperança. Penseu que estem passant una situació totalment desconeguda a nivell mundial i que ens hem d'anar preparant tots pel que pugui anar vinguent. Ja s'ha vist que fins ara el fet de no entrar amb les mesures necessàries i restrictives com ens deien els entesos que havíem de prendre, ens ha donat en aquesta situació de punt molt important de contagi del coronavirus. Des de l'Ajuntament ja fa més de 3 setmanes que vam començar a preparar per poder continuar donant servei des de tots els treballadors, des dels serveis d'emergències, i així ens ho estem fent. Us hem de demanar encara que sigueu més estrictes, que quan sortiu a passejar el gos realment només sigui a passejar el gos. Si tenim aquesta situació és perquè fa 15 dies no ho fèiem tan estrictes com ara. Ara ho estem fent millor. Hem hagut de multar i continuarem multant perquè el fet de la insolidaritat d'uns no comporti greus problemes per a altres que necessiten dels serveis sanitaris i els estem col·lapsant. Per tant, tots a fer bondat, tots a estar a casa, confinats. No cal anar a comprar el pa cada dia, el comprem i el podem posar al congelador. No cal sortir a buscar cada dia l'aliment fresc, amb un parell de dies a la setmana potser n'hi ha prou. Siguem conscients i sobretot aviseu-nos de la gent que pugui tenir alguna necessitat. En aquests moments no podem portar el control de tots els casos que tenim de gent contaminada a Canet. No és perquè no vulguem, és senzillament perquè des de l'administració ja no es porta aquest control, no ens avisen. Les persones que haurien d'estar avisant a cada municipi dels casos que hi ha estan destinades a ajudar a la resta de sanitaris. Per tant, nosaltres no ho podem saber. Sí que demanem que vosaltres ens ho dieu. Hem obert un canal oficial, el canal de Telegram, on us estem demanant que ens ho feu saber i nosaltres us ajudarem, tant si necessiteu menjar com si necessiteu qualsevol mena d'ajuda i com heu de treure la brossa, sobretot, per ajudar els nostres operaris que recullen la brossa perquè no s'infectin. Per tant, sigueu molt curosos seguint tot el que posem en el canal oficial i si no us arriba per la via Telegram, mireu de demanar-ho als veïns, a les botigues que aneu habitualment, allà on sigui. Per tant, quedem-nos tots a casa, que és molt important. Si ens quedem a casa, protegim a tots els nostres, els grans i els petits, i sobretot els que hem d'estar al carrer treballant, els que no ens podem quedar confinats a casa. També estem treballant des de l'Ajuntament per solventar tots els problemes econòmics que vindran després. No només ens estem quedant amb la situació actual, sinó que, a més, estem prenent mesures per poder ajudar els nostres autònoms, els nostres empresaris, a la mesura que nosaltres tinguem competència des de l'Ajuntament, a part de les ajudes que poden venir de la Generalitat o de l'Estat. Per tant, nosaltres estem treballant profundament per poder aconseguir que el nostre superàvit pugui anar destinat a poder remuntar totes les persones que ara ho estan passant malament perquè no poden treballar. Per tant, entre tots, ajudem-nos, tinguem molta paciència i ens en sortirem. Ànims!